Hola a tots i a totes. Avui us volem recordar que els alumnes de segon d'ESO de l'Institut han preparat els pastorets de Besalú. Els dies 16 i 17 a Sant Julià podreu disfrutar d'aquest espectacle. El divendres actuen a les 7 i a 8:45 i el dissabte a les 5 i a 7:15. Els diners de l'entrada aniran destinats al seu viatge a Mallorca. L'entrada val 4 euros i s'ha de comprar presencialment a Sant Julià. No es vendran entrades anticipades. Us convidem a que disfruteu de l'espectacle.